Hola, bona tarda a tothom. Jo vinc a parlar-vos una mica d'un projecte que estem portant unes quantes persones del barri i d'entitats de per aquí. Ens diem els Amics de la Farinera. Abans que res, moltes gràcies a l'organització per donar-nos aquest espai per explicar-vos-ho. Com ha comentat la companya, el restaurant de la ferreteria va tancar fa uns quants mesos, endeutat fins al coll i després de moltes coses que ja sabem que van passar. I se'ns va brindar una oportunitat que ni ens esperàvem, de fet, que era que aquest espai on estem ara utilitzant tan còmodament, durant molts i molts anys havia estat ocupat per una terrassa inamovible, estava totalment privatitzat per una empresa que s'havia apropiat d'un espai que era públic, que era de tothom. Quan vam veure aquest espai tan gran i tan bonic i tan acollidor, vam dir, ostres, això no ha de tornar a caure a mans d'una empresa privada, no pot ser que aquest espai el tornem a perdre. Llavors hi havia unes quantes persones que ens vam unir, vam començar a parlar d'aquest tema i vam proposar convocar una assemblea popular amb les veïnes del barri, amb persones dels comerços, d'altres entitats, amb la idea de fer una mica de pluja d'idees de què volíem que fos aquest espai a partir d'ara, com volíem que s'utilitzés i com evitar que desaparegués un altre cop del nostre ús diari, no? Una mica el que volíem amb aquesta proposta era trencar un precedent i la idea que teníem que estava preconcebuda com simplement un espai on consumir i reconvertir-lo en alguna cosa que la gent pogués utilitzar i donar-li vida a una plaça que no era ni una plaça, era un espai privatitzat. Aquesta assemblea es va fer el 22 de gener, va haver molta assistència, estem molt contentes de la participació que hi va haver. Potser les coses que es van parlar no són grans coses, no estem fent una revolució social des d'aquí, però sí que són coses que realment afecten a la vida de les persones. I les vam recollir en 5 punts, que de fet nosaltres hem sigut una mica l'enllaç entre aquesta assemblea i l'Ajuntament, i els hem plantejat en 2 reunions i de fet estan en ello, diguéssim, que s'estan portant a terme. Aquests 5 punts són tenir més il·luminació a la plaça, que era una cosa que a la gent li preocupava, tenir més bancs també, més mobiliari urbà, i que hi hagi un pàrquing per bicicletes, una cartellera popular i un punt de llum que no haguem d'utilitzar establiments amics per dies com avui poder muntar actes. Tot això, que pot semblar petites coses, com dic, és una experiència que crec que està sent molt positiva, perquè només veient el dia d'avui quantes persones estem aquí, un acte tan gran com s'ha organitzat i altres coses que van sortint i que s'estan fent en aquest espai, crec que ens pot servir per reflexionar una mica sobre l'espai del centre de la nostra ciutat, que està tan ocupat per terrasses d'establiments, que està privatitzat, que només el podem utilitzar si consumim. I llavors potser és un punt de partida per recuperar aquests espais que se'ns han robat i que poden tornar a ser per les veïnes, per als ciutadans de Reus i que poden tornar a ser d'ús públic. I ja està, i moltes gràcies per la vostra atenció.